Blanes és tantes coses, és tantes sensacions com habitants té. És una autèntica banda sonora pels qui la vivim cada dia, un paradís pels qui en som protagonistes de la vida quotidiana, i amb el mar, sempre el mar de taló de fons. Ben mirat, el mar ve a ser el cor de la nostra vila i també dels blanencs i blanenques que el vivim i el veiem a la nostra manera. I per a tu, què representa ser de Blanes? Per mi és un sentiment que em fa estar molt feliç, perquè quan vaig a algun lloc que no és d'aquí, com per exemple el poble del meu pare, puc explicar moltes coses boniques d'aquí. Blanes jo crec que és un lloc d'acollida. Pues para mí ser blanenca ha sido una oportunidad de vida. Per mi ser blanenca és un orgull i estic entusiasmada de ser blanenca. Sentir l'hivern, el fred, el vent de la tramuntana, sortir a pescar, a l'estiu, a la marinada, el sol, la platja, gaudir de la muntanya, gaudir del mar. Això és el que em fa sentir blanenc. És una identitat i un orgull, ja que aquí a Blanes és on tinc les meves arrels, on m'he criat des de ben petit. Per mi jo crec que ser blanenca és sentir que el teu poble forma part de tu. Passejar pels carrers de Blanes sense cansar-te mai del paisatge. Per mi ser blanenc és formar part d'una població que a mi personalment m'ha donat tot a la meva vida laboral i a la meva vida personal. És la que estima el poble, la que el gaudeix, la que vol aprendre la seva cultura, la seva història. Bueno, para mí ser hijo de Blanes es una cosa, pues la verdad es que muy especial. Formar part d'un poble que atrau gent de fora, que la gent del poble mateix se l'estima, que hi ha molta diversitat. Para mí ser blanenca es un orgullo. A lo mejor tens algun problema o alguna cosa que et ronda el cap i dones dues voltes, olores el salitre del mar i se t'oblida. Un orgull, tota la vida ho diré, fins que em mori. És un privilegi. Estar a costa del mar trobo que no té preu. Què és per a tu allò que ens fa únics? Pues la diversitat aquesta cultural que de Blanes han sortit pues, molts escriptors, artistes, pintors, músics. Blanes es un lugar muy completo para vivir y tienes de todo. Realmente no hace falta irte a otro lugar porque aquí en Blanes encuentras todo lo que necesitas. Jo crec que està en un punt estratègic, que ho tenim tot molt a mà. Jo em considero persona de poble, persona de Blanes. Sempre pues això, m'he sentit com a casa, m'he sentit molt acompanyada i sobretot molt entesa. Unes instal·lacions en tot el poble que són envidiables i un mar que ens dona vida tot l'any, que no és estacionari, sinó que podem disfrutar del mar, de la costa i de tot el que porta durant tot l'any. Blanes té moltes coses destacables. Des de seure en una terrassa al Passeig de Marc i gaudir de les vistes, fins a pujar al Castell de Sant Joan, la Palomera, el Jardí Botànic, el Vilar, les cales... La famosa gamba de Blanes que tenemos. Jo no canviaria cap poble per Blanes, eh? Que tenim la platja, la Palomera, el Jardí Botànic, els focs de Blanes... Com t'imagines el Blanes del futur? Un Blanes com és ara, amb la gent tan agraïda, respectant a la gent que ve... El primer de tot és que ha de mantenir l'esperit de poble. Jo crec que si continuem cuidant així la ciutat i tenint un sentiment de pertinença de Blanes, amb el temps acabarem doncs, millorant-la molt més. Blanes és per agradar a tothom que ho vegi i que hi estigui. Sí, aquest Blanes que tothom se'l sentís seu, del primer a l'última persona que hi viuen, i on tothom hi tingués el seu espai i cabuda. La gent al final valorarà molt més la qualitat de vida i això farà que Blanes encara sigui molt més gran del que ja és. Cuando te vas de vacaciones y entras ya por allá arriba y piensas, ya estoy en mi Blanes. Fins i tot, aquells qui són fora per motius professionals enyoren Blanes i en guarden bons records. Jo de Blanes trobo a faltar l'olor del mar, el soroll de les onades, passejar davant de la platja, parlar amb la gent de Blanes. Trobo a faltar el sol de Blanes, la calor de la seva gent. Trobo a faltar la vida de Blanes, la cultura vibrant que té Blanes.
Trobo a faltar la calma de l'hivern i l'agitació de l'estiu. Trobo a faltar no ser allà a casa meva amb la meva gent. Si haguessis de resumir en una sola paraula què és Blanes per tu, quina seria? Vida. Fantàstic. Blanes. Mar. Preciositat. Família. Per mi seria família. L'olor del mar. Felicitat. Casa. Blanes. La meva vida. Felicitat. Mar. Únic. Meravellós. Jo crec que el que ens fa diferents també és una mica aquest caràcter mediterrani, no? D'estar arran de mar. Blanes. Visca Blanes.